Bon dia i bona hora. Aquestes són les notícies més importants d'avui. La Força Aèria hondurenya va frustrar el cop d'estat militar de dissabte. Els Reis d'Espanya han començat avui una visita oficial per terres de Castella i Lleó. Després de la jornada futbolística d'ahir, les possibilitats del Barça de guanyar la Lliga són encara remotes. Al llarg d'aquest espai informatiu entrevistarem Teodor Garriga, últim director de Ràdio Associació de Catalunya durant la República. I comptarem amb la informació esportiva de la mà d'Isabel Bosch i amb la informació meteorològica que ens portarà Antoni Castejón. I ara anem al bloc de la informació esportiva, que en aquest telenotícia serà sempre a càrrec d'Isabel Bosch. Bon dia, Isabel Bosch. Suposo que sent dilluns haurem de començar fent una anàlisi del que ha estat la jornada esportiva del diumenge, especialment la futbolística. Sí, així és. La victòria de l'Atlètic de Bilbao davant el Real Madrid a 4 jornades de la fi de la Lliga fa encara possibles les especulacions i els càlculs matemàtics de probabilitats. La Lliga encara no és decidida. La lluita pel títol continua, però el líder en aquests moments és l'Atlètic de Bilbao.